Només la manca d'encert en les accions a pilota aturada va impedir que l'Igualada femení Grupo Guzmán tingués opcions de puntuar en el seu desplaçament a la pista del líder de l'Hockey Lliga, el Club Patí Vilassana, on van cedir per 5-2. Les noies que entrena Carles Marín van jugar de tu a tu davant un dels equips més potents de la competició i van tenir opcions fins als darrers moments en un maig dur, de contacte i amb 9 jugades de pilota aturada en total. Les porteres d'ambdós conjunts, la portuguesa Sandra Coelho per les lleidatanes i la igualadina Cristina Riba, van ser les millors jugadores del maig. Va ser un partit d'altes revolucions disputat aquest dissabte al vespre a l'Olla Pressió de Vilassana, una pista on enguany cap visitant ha assolit ni tan sols un empat. Però l'Igualada femení va plantejar un partit de tu a tu davant les lleidatanes, obligant la golejada patida a la primera volta a les Comes, un 2-9, i mostrant una millora molt evident davant l'actual líder de la competició. Les jugadores que entrena Carles Marín van igualar i per moments van superar la intensitat de les del Pla d'Urgell, però la qualitat a l'hora de definir i concretar les jugades va acabar dictaminant sentència. El Vilassana en té prou amb molt poc per fer gols. Tot i la derrota, l'Igualada femení manté la sisena posició a la taula, amb 29 punts. Les igualadines, conjuntament amb el líder Vilassana, són els únics dos equips que han marcat almenys un gol en tots els partits disputats fins ara a la Lliga. Aquest proper dissabte, l'Igualada femení Grupo Guzmán rebrà a les 6 de la tarda a les Comes d'Igualada la visita del Bigues i Riells, rival directe de les jugadores que entrena Marín i que a la primera volta van vèncer les igualadines per 3-1 en un partit molt anivellat i en què les de la noia van perdonar molt. Serà una nova oportunitat per comprovar el salt de qualitat competitiu que han fet les igualadines en els darrers mesos de la competició.